Nosaltres, señorías, sí creguem en la política, però en la bona política, no en el politiqueo de mires curtes que portem patint dècades al País Valencià. Creguem en la política pública que han de fer els poders públics per a fer complir els principis constitucionals tan oblidats pels governs d'ací i de Madrid. Però PP i PSOE, partits que en un exercici de sarcasme s'anomenen a si mateixos constitucionalistes, se n'obliden de tot això i converteixen la Constitució en paper mullat. Mullat pels seus incompliments i, finalment, tirat al fem per la reforma express i sense consultar al poble de l'article 135 de la Constitució espanyola, que avantposa el pagament del deute a qualsevol altra política i que sacralitza la regla de l'estabilitat pressupostària per damunt dels drets més bàsics de la ciutadania. Tot pel dèficit. També el desmantellament del sector públic. Però aquesta no és una qüestió tècnica, sinó ideològica i política. Se vol imposar la doctrina del pensament únic neoliberal i, el que és pitjor, els interessos dels capitals financers que volen desmantellar el que queda del sector públic per a fer més negoci privat. La nostra oposició a eixa política, imposada per la troika i acceptada gustosament per la dreta indígena, també és una posició ideològica i política, això sí, amb les seues conseqüències pràctiques. Perquè en Esquerra Unida defensem el sector públic valencià i els treballadors i les treballadores que el sostenen. Perquè creguem en el paper que ha de jugar el sector públic en l'economia. I perquè són els treballadors i les treballadores els que fan realitat aquestes escasses polítiques socials de les que vol presumir el Consell, però no són, ni molt menys, responsables de la desatenció, la desorganització, la precarietat i la falta de capacitat política que menyscava l'eficàcia i eficiència d'aixes polítiques. Els responsables, com en el cas dels bancs, cal buscar-los en els consells d'administració. Volem menys parcs temàtics i més cultura, menys aeroports sense avions i més seguretat en el metro, menys fundacions fantasma i més empreses públiques que actuen en els sectors estratègics de l'economia. Però el PP ha utilitzat la vella estratègia de la dreta, que combina el neoliberalisme teòric amb el parasitisme pràctic. No creu en el sector públic més que per aprofitar-se d'ell, desprestigiar-lo i acabar justificant les privatitzacions. I ara van a fer pagar la factura de la seva nefasta gestió durant 17 anys a més de 4.000 treballadors i treballadores i a tota la societat que va patir una pèrdua terrible de serveis públics i de qualitat també d'aquells que continuen prestant-se. I anem a passar de tindre serveis públics prestats per l'administració i per treballadors públics amb garantia d'universalitat i equitat a tindre serveis privats, prestats per empreses privades, per treballadors privats precaritzats i coaccionats amb criteris de negoci. En definitiva, en tots aquests casos no es pensa en el servei públic, sinó en quadrar els comptes a martellades en el cap dels treballadors i les treballadores i en el fetge de tota la ciutadania. Per tant, nosaltres portem així una proposta ben clara i ben senzilla. En primer lloc, la paralització de tots els ERO en el sector públic valencià, que s'aturi l'elaboració unilateral d'aquells que s'estan preparant, que es retiren aquells que han sigut presentats i que no s'executen els ja aprovats. I en segon lloc, que s'obriga un procés de negociació real amb les organitzacions sindicals i amb els grups parlamentaris per a consensuar mesures que permeten aconseguir un sector públic més eficaç i eficient, que mantinga i millore la prestació de serveis públics a la ciutadania i que no suposi destrucció d'ocupació. Això és el que faria un govern responsable, sensible socialment i competent políticament. Però ahí és on rau el principal problema en estos moments del País Valencià, que en realitat no tenim govern i en esta situació de crisi el pitjor govern és el que no existeix.